vaig conèixer el programa de capacitats diverses just quan es va presentar. Per fi es posava el focus sobre la gent doncs, com jo. Per millorar segons quines coses és molt millor preguntar als afectats. És la manera més senzilla d'arribar a on pots ajudar de debò. Em dic Lídia i treballo a l'Oficina de Prevenció Municipal d'Incendis Forestals i Desenvolupament Agrari. I tinc una malaltia minoritària neuromuscular anomenada miopatia nemalínica. Els símptomes que provoca aquesta malaltia bàsicament és falta en els músculs. No puc córrer, no puc saltar, no puc agafar pesos, tinc una capacitat respiratòria limitada, a l'hora de mastegar em canso, a l'hora d'empassar. Però sempre he tingut la sort que tant l'escola, els amics, la família, hem tingut un ambient molt normal. I sempre he aconseguit participar de tot des d'una altra manera. Jo no podia jugar a gimnàstica amb les amigues, però jo era l'entrenadora. Jo no podia jugar a futbol, però ara comptava els gols. Ens hem permès el luxe de viure amb la malaltia i no per la malaltia. Hi ha bastant desconeixement de què suposa tenir un treballador amb una discapacitat, perquè el que desconeixem fa por. Vaig començar a treballar a l'oficina a l'abril del 2008. A mi el que em fa ser diferent de la gent són les barreres físiques. Quan estic en un ambient laboral on no n'hi ha, jo soc exactament igual que els meus companys. M'agrada molt sentir-me útil, sentir-me una persona doncs, amb la mateixa capacitat que la persona del meu costat. Doncs jo soc diplomada en Ciències Empresarials. Les noves generacions de persones amb discapacitats, que ja també sortim amb un nivell d'estudis superior, estem doncs, demostrant que podem fer tot tipus de feines. La manera de relacionar-se amb una persona amb discapacitat, en el meu cas, prefereixo que em preguntis que no pas que assumeixis. Perquè si preguntes, jo respon, ja no hi ha aquesta barrera entre nosaltres. Jo mateixa, que tinc una discapacitat, molts cops no sé tractar una persona ciega, sorda, perquè no saps el que necessites de tu. O què no necessiten de tu. Normalment la gent tendim a donar molt més del que l'altre necessita realment. És complicat de vegades doncs, saber fins a quin punt doncs, ens hem de fer visibles o no. Jo, per exemple, no tinc mai cap problema. Trobo que quan ho dic facilito molt la convivència amb la gent. La visibilització final ha de ser la normalitat, la que qualsevol company doncs, pot tenir una minusvalia i pot ser al meu costat fent la mateixa feina que jo. Quan tens una malaltia des de naixement, no, la vida la veus com l'has viscut sempre. He perdut coses, però n'he fet moltes. Bàsicament em preocupo en viure d'una manera que si me'n vaig demà no em sàpiga greu. De moment m'està funcionant força.